vell perquè jo al senyor Prenyanosa no dic res. Alfredo Prenyanosa, qui veiem en les imatges i que ha estat regidor del Partit Popular a l'Ajuntament durant 16 anys, ha anunciat que deixa el partit i que, per tant, no es presentarà a les properes municipals a les seves llistes. Segons el que he sentit ara en la intervenció de vostè... Prenyanosa manifesta en una carta el seu descontentament i llegim literalment per ser exigit com a corretja d'aplicació de directrius generals poc coherents amb el municipi. Fet aprovar que es cobrarà... En diverses ocasions he pres iniciatives en forma de precs i preguntes per la millora del nivell democràtic i participatiu. Aquestes adscripcions, en dues ocasions, m'han reportat obertura d'expedients als organismes centrals del PP. No. Miri... Cadascú té la seva manera d'explicar-se. I recordem que la més sonada va ser quan Prenyanosa es va postular a favor de deixar decidir el poble en referèndum sobre l'autodeterminació, sense que en cap moment el regidor es postulés clarament a favor de l'autodeterminació. Prenyanosa confirma que ha parlat durant els darrers dies amb la direcció del partit i diu no haver trobat receptivitat en les seves opinions. Ans al contrari, comenta. Mostres de discrepància, recels i combinació està de forma testimonial en la propera llista. Ja he acabat, degut a la intervenció del senyor... Prenyanosa també comenta que vol seguir treballant pel poble i que durant les properes setmanes pensarà com fer-ho. I diu, i si trobo gent amb aquest aire pragmàtic per treballar pel poble, doncs faré un altre pensament independent sempre del que manin fora de Cardedeu. Així, Prenyanosa obre la porta a ser un nou contrincant sense cap sigla a les municipals del maig. Senyor secretari, si vol portar la proposta a votació, gràcies.